On són les dones periodistes? Aquí, diu Francesc Canosa. I parlen les periodistes, que és un reportatge que podreu llegir. I hem d'agrair a en Francesc Canosa que sempre en la seva sensibilitat hagi estat recordar-nos que no és d'ara que les dones tenim veu en el periodisme, amb moltes dificultats, ho llegireu, van obrir picant pedra en la veu col·lectiva per poder imposar davant d'una aclaparadora majoria de veus masculines la seva visió del món. I en definitiva això és el que intentem fer i el que reflecteix aquesta revista Serra d'Or. Parlen les periodistes i aquí hi ha un munt de companyes i a nosaltres, les dones, ens ha passat que algunes de nosaltres hem tingut consciència de les dificultats de ser dona i periodista quan hem arribat a feines de responsabilitat. Que ser dona i ser periodista, quan ocupes càrrecs en què les estructures polítiques i també professionals estan molt masculinitzades, doncs segurament costa més. Per tant, les dones hi som en el periodisme. I les aules, jo fa 26 anys que estic a la Universitat Pompeu Fabra fent classes, estan plenes de dones, perquè hi ha més dones que estudien periodisme que no pas homes. Quin és el problema? Que les decisions per decidir qui governa els nostres mitjans de comunicació majoritàriament encara les prenen homes. I per tant veiem molt poques dones en posició de transformar, de canviar i de tenir la sororitat que necessita aquest moment en el nostre país, la sensibilitat amb el que nosaltres patim. Com ho sabreu, el que nosaltres patim? Doncs llegint les moltes veus que inclou aquest Serra d'Or, aquest número especial.